Alguna pregunta més? Sevilla, de Màlaga, de Corunya, etc, perquè allà parlen el castellà, efectivament, però a vegades en alguns no se'ls entén. Vamos, que l'allà parla, saps? Què fem? Pues anem a saco, ja està, anem a votar. I si no votem, paràgraf per paràgraf. Si són la 1 de la matinada, que encara estem votant, doncs potser aprenen. Que te no falta el wiki. 2.e, el punt UE. UE, de la resolució 2, el punt UE. Seria UC per una banda, UE per una altra banda, 2 per una altra banda i la totalitat. Senyor López Tena, un moment. UC. Esto es muy complicado. Pregunta que traslladem de seguida al nostre convidat, Alfons López Tena. Amb la llei de l'aranès, vostè què preveu que pot passar? El fet de no entrar a l'Ajuntament de Barcelona els ha fet reflexionar en algun sentit? Estic entenent que fins al... posem el dia 5-6 d'octubre. No li diuen res? Vostès no es mouran? Jo no ho tenia entès així. De cara a les generals, el 20 de novembre, el Front Independentista el que es demana és que es faci una nova llei, aquesta ILP, perquè hi hagi una nova llei que blindi la immersió lingüística. Segons vostè, la independència, per què més, senyor López Tena? Que vagi molt bé, senyor López Tena.